Punt final a la ratxa de 4 partits consecutius sense perdre. El Reus no ha pogut amb el Sant Cristòbal en un duel que s'ha complicat al primer temps, que ha estat de clar domini local. Ivan Cavallut, de cap des de l'interior de l'àrea petita, ha fet la diana inicial dels agarencs. I minuts més tard, Miguel Martínez, amb un xut des de fora de l'àrea, ha situat un 2-0 impossible per l'equip de Marc Carrasco. Tot i ser l'equip més golejat de la categoria, el Reus no ha pogut estrenar-se en el marcador fins a la segona part. Ian Martínez ha perforat la xarxa local al minut 54 i ha donat ales als ganxets. Abans, Ricardo Baz havia perdonat en una acció perillosa i posteriorment Raúl Melo ha rematat de cap per damunt del travesser. En aquesta acció, l'àrbitre ha ensenyat la segona groga a Xavi Molina i el Reus s'ha quedat amb un home menys i no ha pogut fer el gol de l'empat. Quedar-te amb bones sensacions quan perds és complicat. Llavors crec que hem de ser crítics amb la lectura del que nosaltres hem fet la primera part, sobretot en situacions de segones accions, perquè és el que ens trobem en aquests contextos. Crèiem que ja havíem donat un pas per corregir algunes accions, se'ns ha girat en contra, ja et dic, molt d'hora, i evidentment orgullosos per la segona part, però el que compta és que no puntuem, que marxem a casa de 8 i que a nosaltres ens dol perquè doncs, som competitius i tenim uns objectius i unes aspiracions i crec que en aquest sentit s'ha de ser crític. Tot i la derrota, els reusencs són cinquens i estan en zona de play-off d'ascens. Aquest diumenge, a partir de les 6 de la tarda, Reus-Badalona en directe per Canal Reus.